sent a tothom bé? A la ruta? Molt bé. Bé, doncs bon dia i benvinguts, benvingudes a tots una vegada més dins d'aquesta activitat a Collmarí, dins les activitats prèvies a la Festa Major. Aquest any, a més de ser la trobada aquí a Collmarí, doncs farem la inauguració d'un plafó informatiu, ja que tenim aquí a Organyà, o dins d'Organyà, la ruta de Santa Fe i Jacint Verdaguer. Bueno, jo sempre, per mi era important poder documentar una miqueta per què Jacint Verdaguer o dins de la ruta de Santa Fe. Així que era una manera, jo penso, de donar un valor afegit a la nostra cultura, a la nostra història i d'alguna manera que quedés una miqueta documentat aquesta part de la història d'Organyà. Tan important era poder fer aquesta gran o petita aportació al meu Organyà com qui m'hi volgués acompanyar per poder-ho portar a terme. Ja que parlem d'un poeta prou important dins la nostra cultura, per mi va ser molt important que m'hi volgués ajudar el nostre poeta escriptor Joan Graell Piqué. T'agraeixo molt que hagis volgut col·laborar amb aquesta activitat. Gràcies, Jordi Pasques, també per la teva col·laboració amb el Joan Graell i gràcies també per haver-nos pogut aportar que avui l'Albert Naudín, al vespre a l'Ajuntament, ens passarà com a director de la pel·lícula Maleïda, que tracta sobre el pas a l'Aneto de Jacint Verdaguer. I Tino, com no, agrair-te a tu perquè qualsevol cosa que proposo per aportar a Organyà mai em sento un no. Sent que sóc la més recent que ha arribat a l'Ajuntament, així que és d'agrair poder haver aportat això. Per mi era important aportar això dins d'Organyà i estic molt contenta i molt satisfeta de tothom que m'hi ha acompanyat, així que gràcies per haver vingut, gràcies per voler participar d'això i sobretot la gent, indiferentment dels d'Organyà, els que en sou de fora, gràcies per haver volgut ser partícips d'això i els que en són de fora que decideixen quedar-se pel motiu que sigui el nostre Organyà, benvinguts. Gràcies. Bé, quan la Maite m'ho va comentar per fer una placa, jo li vaig dir, jo vaig fer la part que la per tothom, que busca informació sobre Verdaguer, o sigui, jo l'he estudiat i el conec l'obra com tots els altres, llavors vaig pensar que per posar una placa en un lloc aquí que passa per Santa Fe, que això ho caminava, el més apropiat seria unir la figura de Verdaguer com a poeta amb la figura de Verdaguer com a excursionista també, que ell és un gran excursionista. Llavors jo vaig buscar la informació, vaig preparar-ho, però clar, el pas sobre el terreny, sobre el camí, jo no el coneixia prou bé, llavors per això li vaig demanar amb el Jordi, que ell és un estudiós del Verdaguer i coneix tant la vessant poètica com també la vessant personal i excursionista i tots els camins que Verdaguer va trepitjar, ell els ha trepitjat. Per això jo vaig preparar-ho i llavors li vaig passar amb ell i ell va acabar de perfilar sobre el terreny. Llavors també vam incorporar elements d'aquí, vam voler incorporar un element d'aquí perquè, o sigui, quan un puja aquí, que vegi de pas, que vegi l'estàtua del Villa i llavors, llegint això, convida a pujar a Santa Fe. Molt bé. Bon dia. Vam treure una miqueta això, posa't aquí, perquè m'heu fet pujar 4 de fondo. Però si m'haurem estat mitja hora baix a la borda parlant amb la seva tia i amb el seu cosí, després hem hagut d'arrencar. Bon dia, moltes gràcies, Maite, per convidar a l'acte. El Joan Graell, quan em vas passar el text i vam mirar les fotos, jo et vaig dir que sempre no se'n sento el que convinguis. I Tino, gràcies per fer coses al municipi que em poden emportar tot. Abans de res, records a la Jordina Boix, que és la directora de la Fundació Verdaguer de la Folgueroles, i em diu que algun dia la gent d'Organyà cap a Folgueroles ens fa una visita i veureu com ho veureu. Hi ha algú que tingui 38 anys? També. 38 anys aquest any. No hi ha ningú? 37. 37. I quin dia vas néixer? El 8 d'abril. Doncs el mossèn Cinto va néixer el 17 de maig i quan passa per Organyà té 38 anys.
El que passa, l'any, aquí ho veureu després, l'any 1883, és el segon any que fa recorregut pel Pirineu. El 82 l'havia fet, que és quan acaba l'Aneto, que és el que veureu a la pel·lícula del Naudín al vespre, i la que vau poder veure per TV3 i la que s'ha passat a cinemes, de la qual ara ja preparem la segona part, que serà la de l'any 1883. Ja fa un mes vam venir a gravar al Pitarell i ara hem de gravar a Organyà, hem de gravar a Tres Ponts, bueno, això ja us explicaré. Aleshores, el 82 ell arrenca de Ripoll, va cap a la Seu i fa Pirineu, diguem, més alt. Se'n va cap a Vallferrera, ja amb la intenció d'anar a fer l'Aneto. Només hi està 22 dies. En canvi, l'any 1883 hi està gairebé 2 mesos i mig. Està des de l'1 de juliol fins al dia 8 de setembre, que surt d'Andorra, millor dit, el dia 7 de setembre surt d'Andorra, el dia abans de Meritxell, perquè fa una nevada i marxa. Aleshores, quan baixa cap a Organyà, ve de fer el Canigó passant per Cerdanya després i cap a la Seu, ve cap aquí a Organyà i el mateix dia que surt dorm a Organyà i l'endemà surt molt matiner amb mossèn Domenjó, l'acompanyava, pugen a Santa Fe i se'n va fins a la Pobla de Segur amb una sola tirada. En línia recta hi ha 37 quilòmetres i mig, en línia recta, Vol dir que fa una gran d'això. I òbviament parla d'Organyà, parla de Tres Ponts, parla de Santa Fe, parla dels fòssils, que veureu aquí una de les fotografies, les mans de la Mare de Déu que la pedreguen amb els eriçons que surten. I és una de les rutes seves que dins de la seva producció literària dona més, a part dels trossets de poema que posa a Canigó, que editarà al cap de 2 anys, té una prosa a les excursions i viatges molt interessant. Ell va explicant per als indrets on passa. Amb unes anotacions, coses que sent de la gent, coses que li van explicant. I aleshores dona moltes referències de com era el país en aquella època. Encara veu la capelleta de Sant Armengol, que la carretera l'acaba de fer molt bé, que estaven fent la carretera, hi ha Tres Ponts, per allà encara veu la capelleta de Sant Armengol, l'església de Sant Armengol romànica que hi havia, i parla, òbviament, de la pixarada del diable, però en lloc de parlar com a capellà, que tenia una mica... parla de la suor, la suor de la ràbia i d'això, no parla de pixarada. Però bueno. I és molt interessant determinar, a vegades amb el Bernat Gasull, que junt amb l'Albert és l'altre company que remenem tots els itineraris, determinar els indrets on mossèn Cinto Pas sabem segur que trepitja. I aquest tros d'aquí sabem segur que trepitja. I això és molt bonic per a una persona que camina darrere les seves passes. I què més us volia dir? Pel que fa a Verdaguer excursionista, és més poc conegut com a poeta i com a literat. Però gairebé la meitat de la seva obra és referències, coses de religió, molt de litúrgica, però l'altra meitat, sense deixar també el pensament d'home religiós, ho determina el caminar pel país. A peu, que és quan realment veu les coses. A part d'això, sabeu que va estar 17 anys amb els Comilles, amb els marquesos, i durant aquells anys va voltar mig món. El 86, quan acaba el 84, l'any següent de passar per aquí, se'n van a Terra Santa. Tenien un iot i anaven pel Mediterrani i se'n va a Terra Santa. I, per exemple, van a Egipte. I què fa mossèn Cinto quan arriba a les piràmides? Llàstima que no tenim cap foto. Tenim fotos del iot, però no tenim fotos de Què fa mossèn Cinto quan arriba a les piràmides? Al Caire. La prisa. S'enfila la de Keops fins al de tot. Sí? Què dius ara? Sí. Carai. Era realment molt curiós. Bueno, segur que quan passava d'aquí ja veia baixar l'aigua de la Bordonera, perquè el rec hi era. Ja baixava l'aigua aquell anys. El principal, com el de la vora, i segurament que Organyà li va agradar molt.
No, jo I no ho sé, si hi ha alguna pregunta... No. Ah, sí, una cosa sí que vull dir. Un record al Pep Cervella i sobretot al Jesús Bavià, que abans parlàvem del Jesús, perquè, clar, la gent que abans ha passat i el pobre Jesús ho sentia molt, també, la sensible i tot això. I ja està, no sé. Quan va fer Gueroles, sí, final d'any o així l'any que es vinent? pugui facilitar més o menys tot, Sí, serà una de les activitats. Sí. Però jo només vull agrair-vos a tots de que avui hagueu vingut en aquest acte, que com ha dit ell, des de l'any 2002 que va posar el Pep van posar aquest estat ballar, pues, avui, segons m'han dit, la veritat és que no hi pujo cada any, hi ha més gent que els altres anys, no sé si és degut al Covid, que ara la gent s'ha enganxat més a caminar, poder, jo crec que hi deu influir una mica, no? I agraïm moltíssim a la Maite perquè ha estat molt, des que és regidor de Cultura... Està al loro de tot. Està apretant per fer coses com aquesta, Ui tant, per posar aquest ui acte. tant. Perquè aquí és un lloc que quan anem a Santa Fe podem esmorzar la majoria, no? I llavors per això s'ha posat aquí a taula de pícnic i això perquè la gent pugui passar un ratet aquí agradable. Mirem d'anar recuperant espais i anar recuperant els edificis de l'Ajuntament, el patrimoni d'Organyà. Fa 2 anys, l'any passat, pràcticament vam inaugurar l'església que vam arreglar tots els teulats, que també estava molt malament. I ha quedat més ben arreglat, encara hi falta coses també. Ara també hem obert baix al pont, hi havia els safrejos, allò també s'ha arreglat, s'hi ha posat escales com aquí per poder baixar baix. No està acabat encara, però bueno, ja s'hi pot anar. És un raconet molt bonic. I bueno, orgullosos de ser ganxos i de treballar pel poble. I tant, sí senyor. I gràcies per vindre. Gràcies a tu, Tino. Anem a fer la inauguració del plafó. Oh, que maco. Que xulo. Milieta, fas fotos? O no? Aquesta foto és de l'any 1883. On faig jo i després te les passo.